Benvinguts a l'onzena edició de la Fira del Motor de Gandia. 27 estants, 30 marques, més de 700 models en 20.000 metres quadrats al centre històric de Gandia, també pel Passeig de les Germanies. Una autèntica festa del motor, tant de les quatre com de les dues rodes. Comença este reportatge especial de la Fira del Motor. Com no podia ser d'una altra forma, en esta 11a edició de la Fira del Motor parlem amb l'alcalde de la ciutat, amb José Manuel Prieto. Molt bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. Bueno, m'imagine que content una vegada més d'esta 11a edició, que cada vegada és més gran. Sí, ha transcendit ja el centre històric, és una fira de 20.000 metres quadrats d'expositor, molt considerable la presència de marques, són 27 marques distintes, 27 expositors, millor dit, amb 30 marques diferents. Bueno, jo crec que això és una prova de la fortalesa de la Fira del Motor, de la seva capacitat d'atracció. Molta de la ciutadania que estos dies passa per Gandia ve d'altres províncies d'Espanya o d'altres punts de la província de València, i això la converteix en una de les fires més importants de la Comunitat Valenciana i jo crec que també de tot el territori nacional. I jo crec que és una aposta, no?, per esdeveniments d'aquest tipus ja consolidats, és la 11a edició, que són directes tractors de la nostra economia local. Per al comerç és positiu, és bo també per a l'hostaleria i jo crec que per a un sector com és el de l'automoció, que crea molts llocs de treball directes i que té unes condicions d'empleabilitat molt bones per als propers anys. Clar, per aquesta banda també volia preguntar-li, no?, per aquest recolzament a l'economia local, pues als bars, a l'hostaleria, a les tendes de roba que tenim al centre històric o al Passeig de les Germanies, també ajuda, no?, esta Fira del Motor. Sense dubte, nosaltres sempre hem confiat en la capacitat dels esdeveniments com a tractors d'activitat econòmica. El més important és garantir l'activitat econòmica i en una ciutat d'oportunitats com és Gandia això se demostra amb esdeveniments que no sols incideixen en el retorn directe, en l'efecte multiplicador de les transaccions que se puguen fer així, les compres de vehicles o de motocicletes que estos dies se van a tancar i que han crescut els últims anys, sinó en l'efecte expansiu generador també d'economia cap a altres sectors que se veuen directament beneficiats. Ho hem vist amb els festivals de música, amb la Fira del Motor, amb els esdeveniments turístics que dins i fora de temporada estem programant, i això és la línia, no?, que l'aposta econòmica de l'Ajuntament multiplique els efectes beneficiosos per a tots els sectors econòmics. I a més, aquesta ajuda que estan fent des del Consistori Gandià per a canviar un poc, no?, el parc automobilístic, en aquest cas de la ciutat, amb les ajudes econòmiques per als cotxes híbrids i els cotxes elèctrics, una aposta també per l'ecosistema. Sí, la Fira del Motor és una aposta també per la mobilitat sostenible. Té un camp de creixement molt gran. Sabeu que les ciutats d'un tamany com la de Gandia ja hem apostat per noves polítiques de mobilitat sostenible, perquè en això també va la qualitat de vida i la fortalesa econòmica de la ciutat dels pròxims anys, i en la mesura en què siguem capaços d'aplicar-les, les coses ens aniran millor front a efectes com el del canvi climàtic. Per això, igual que ho prediquem i ho practiquem amb esdeveniments com la Fira del Motor, també ho traslladem amb els impostos que paguen els nostres ciutadans. És de veres que l'Ajuntament encara té un pla d'ajust, que les condicions econòmiques en són difícils encara, però precisament per l'ordre econòmic que hem imprès a la gestió de l'Ajuntament, per l'ordre en els comptes municipals, és possible aplicar des d'esta legislatura, en el meu mandat, bonificacions directes d'impostos als ciutadans. El 50% de la bonificació de l'impost de vehicles per a aquells vehicles híbrids i el 75% per als vehicles elèctrics. I això és una bona mesura a la que se poden acollir tots els ciutadans que puguen estos dies comprar vehicles o fora de la Fira del Motor, comprar vehicles eco, en definitiva, fer aquesta aposta per la mobilitat sostenible també en les seues economies familiars. Ara sols queda gaudir d'esta Fira del Motor, estos tres dies, moltíssimes gràcies, i com deia, ara mira algun cotxe que altre. Gràcies, i ara farem una ullada a la Fira i saludarem també al sector, que és part important de que la Fira pugui eixir bé. Gràcies a aquesta col·laboració amb el sector, les coses s'eixen com eixen. Moltes gràcies, alcalde. Gràcies a vosaltres. I com la unió de l'empresa privada i l'empresa pública no podia faltar, també estem amb la regidora de Promoció Econòmica, Melena Moncho. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Quina alegria de cap de setmana que tenim per davant, no?, en esta Fira del Motor. La veritat és que sí, que estem molt satisfets i molt contents, perquè és realment veure la ciutat aixina, la dinamització que n'hi ha, la quantitat de gent, tots els expositors que n'hi ha, que han augmentat, tant marques com cases comercials, i realment estem molt contents i molt satisfets. Quin és el primer feedback, encara no ha començat, però quin és el primer feedback que rep dels concessionaris, de les marques comercials? La veritat és que estan molt contents, i estan molt contents també en l'allargament que han fet, en l'ampliació, perquè és una manera que ells poden posar els cotxes d'una manera més desahogada i la gent també pot veure-los i comprovar-los molt millor.
no és baladí que la data siga esta, és històrica, però aprofitar el pont de l'1 de maig amb també la festa del dia 2 a Madrid ajuda que n'hi hagi més gent, evidentment. Sí, la veritat és que sí, que enguany ha caigut molt justet i entonces, a part de tota la gent que sempre ens visita, nosaltres de la ciutat i de la comarca i de les comarques colindants, que realment tenim una afluència de gent molt quantiosa, pues enguany també tenim gran part de gent turista i visitant que estan passant estos dies així en la nostra ciutat. Perfecte, doncs Elena Monjo, regidora, moltíssimes gràcies. I ara, com dèiem, a pegar una ullada, no?, a les motos i als cotxes. Exacte, anem a pegar una volteta. Gràcies. Gràcies. I així, en zona centre, perfectament ubicat entre el carrer Major i el principi del Passeig de les Germanies, ens trobem amb el Codar Motors i a Marc Castro. Molt bona vesprada. Bona vesprada, encantada. Bueno, m'imagino que molt contenta, no?, d'estar en l'onzena edició de la Fira del Motor. Sí, sí, aquí sempre és un luxe estar, poder compartir en el centre de Gandia, que a mi ja em sembla que tot el muntatge i demés és una locura, però per a nosaltres és un plaer estar aquí un altre any més, perquè venim sempre i esperem seguir venint. Segur, segur que sí. I esteu, com dèiem, ubicats en una zona privilegiada i teniu, la veritat, que una gamma molt gran de vehicles. Què ofereix el Codar Motors? Bé, al Codar Motors portem les dues marques de Citroën i Opel. Fa 50 anys que com a grup estem treballant, no només en la Safor, també en Marina Alta, Marina Baixa. I després tenim també el servei, evidentment, de taller postventa i també vehicles d'ocasió. O sigui, que abarquem tot el que és l'automoció. Així és. En esta fira en concret m'imagino que la gent que s'arribi este cap de setmana tindrà, diguem, algun preu millorat, alguna oferta, no? Què beneficis té la fira per al client? Sí, la fira sempre portem preus especials de fira, tant en la financiació, que avui en dia és important, com en el preu en si. És veritat que hem apretat moltes preus en esta fira, tenim cotxes que estan inclús 2-3 mil euros per baix del preu habitual, en la qual és una oportunitat fantàstica per a que el client l'aprofiti. Estem just ara mateix davant de la zona de Citroën. Quin és el producte estrella, el que cregueu que més va cridar l'atenció entre la gent? Jo crec que el producte estrella ara mateix de Citroën és el C4 elèctric, perquè a part que el cotxe en si és una meravella, que es pot veure, jo crec que ara mateix el que és la tecnologia de l'elèctric és la puntera, és el que hem de promoure, el que al final també a nivell governamental estan promovent, estem tots molt preocupats pel tema del canvi climàtic i crec que aquesta és una ajuda. Després, com a cotxe, és que és una gamma espectacular en quant a estètica i en quant a equipament també. Moltes ventes aquests dies, no? Esperem que sí, esperem que sí, segur que sí. Perfecte, doncs Marc Castro, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I com no sols de cotxes viu la Fira del Motor, sinó que també tenim, com no podia ser d'una altra forma, motos, parlem amb una de les marques jo crec que més reconegudes a nivell mundial com és Honda i en Gandia, amb Honda Moto Gandia i en concret amb José Nicola. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, m'imagino que content, no?, d'una nova edició de la Fira del Motor. Sí, un any més estem així, com tots els anys, i la veritat és que esperem una bona acollida i bones ventes, evidentment. Conta'ns un poquet, perquè Honda és una marca molt reconeguda, evidentment, però jo vull que em contes quin és el producte estrella d'esta 11a edició de la Fira del Motor per a tu. Bueno, Honda, com sempre, aposta per noves tecnologies i enguany ens porta el que és l'e-clutch, que és un embrague electrònic, que el que evita és que uno se fatigui. Uno pot anar canviant marxes sense apretar la manivela de l'embrague, con lo cual és molt més còmode, també està molt bé per a les novells, perquè evita que escale la moto, i ja el dic, és una cosa que és la primera marca a nivell mundial que ho fa. És una moto, estic veient, de 6,5 en aquest cas, no?, amb marxes, evidentment, però sense embragues, és curiós, no? Sí, podríem portar-la com si fos un scooter. A més, aquesta moto és imitable per a les persones que tinguin el carnet A2, podrien imitar-la a 35 kW i és una cosa que és reversible en un futur. Podríem tornar-la a portar-la a la potència real, que són 95 cavalls.
Esta es la joyeta de la corona, como suele decirse, pero bueno, como podemos observar en todo el stand que teniu, tiene una barbaridad de modelos. Sí, la verdad es que sí, ¿no? Que enguany es un poco la novedad, pero siempre onda va aposta ante nuevas tecnologías, van vindre a principios de la década pasada en el DCT, que ya está más que instaurado y más que reconegut, y contrastat, y enguany es comencem una nueva etapa en este nou sistema d'embrague. Perfecte, bueno, pues amb esta novetat de Honda ens quedem. Espero que estigues disfrutant moltíssim de la Fira del Motor i que vagi molt bé estos dies. Molt bé, moltes gràcies i passe bones fires. Vinga, adéu. Seguim amb més marques i ens hem vingut fins a Hyundai per a conèixer també quina és la gama de cotxes que ens ofereix esta marca també molt reconeguda, i estamos ja con Carlos San Juan de Hyundai Auto Almenar. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, me imagino que contento, ¿no?, de estar en esta undécima edición de la Feria del Motor. Sí, es la undécima edición de la Feria del Motor, encima es nuestro primer año con Hyundai, entonces pues queremos apostarlo todo. Apostarlo todo, y la verdad que lo estamos viendo, nueva ubicación además, estáis en un puesto yo creo que inmejorable y con unos coches espectaculares. Sí, correcto, encima pues al lado del Teatro Serrano, la verdad que es un punto perfecto. Pero cuéntanos, ¿cuál es, digamos, el coche estrella que tenéis, que ofrecéis en esta Feria del Motor? Pues a ver, actualmente nuestro modelo insignia es el nuevo Hyundai Kona, ¿vale? De hecho, ha sido premiado como el mejor coche del año 2024, está siendo top ventas. Lo bueno de este modelo es que ha sido un modelo que se fabricó pensando en 100% eléctrico, pero luego han aparecido varias versiones, como en combustión, híbrido o eléctrico. Entonces, la verdad que tiene bastante variedad de motorizaciones y sobre todo de precios para todo tipo de público. Entendemos que si estamos en la Feria del Motor, que podremos ir a Auto Almenar en cualquier momento, pero mejor que se acerquen, ¿no?, y que vengan estos días, porque seguro que algunas cositas se llevan extra, ¿no? Correcto, estáis totalmente invitados. De hecho, cabe recalcar que son los mayores descuentos del año y los tenemos en la Feria del Motor, y tenemos toda la variedad que tenemos de nuestra gama. La verdad que entiendo que hay que aprovechar, tienen que venir todos a Auto Almenar, a Hyundai, y preguntarte un poquito, ¿no?, más allá del Kona, ¿se encontrarán con algún vehículo más? Totalmente, nos encontramos desde coches pequeñitos más utilitarios, desde precios que muy interesantes, bastante bajos, y tenemos eso, sobre todo bastante variedad, desde SUVs, todoterrenos 4x4, coches eléctricos, híbridos, microhíbridos. Se podrán llevar pues etiqueta eco, etiqueta cero emisiones, que es lo más solicitado ahora mismo, y eso prácticamente. Tenemos toda la variedad. Vamos a esperar, ¿no?, que después de este arco no quede ningún coche el domingo. sería bombazo, y esperemos que salga todo bien. Perfecto, mil gracias. A ti. Seguim amb més marques i ens hem vingut fins aquí a Ulsan Motor per a parlar amb Jaime Estrella. Jaime, muy buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Nosotros muy bien, y entiendo que tú contento, ¿no?, de estar otra vez en la Feria del Motor, ya son 11 ediciones. Sí, la verdad que empezamos desde la primera y poquito a poco se ha construido una feria muy interesante, y muy contento de estar aquí otra vez. Bueno, Kia es una de las marcas muy conocidas en nuestra ciudad, además hace relativamente poco que habéis cambiado también todas las instalaciones. Entiendo que esto también va a ser un motor para, precisamente, para
aumentar las ventas. Sí, a ver, nosotros y cada vez más la gente se espera la Feria Gandía, va cogiendo nombre, se nota demanda retenida las dos semanas antes y bueno, nos sirve para que la gente sepa dónde estamos ahora, en Gran Vía Castell de Bairén, y bueno, venimos como siempre con las mejores ofertas y todos los productos. Precisamente sobre eso quería preguntarte, ¿qué ofrece ahora mismo Kia en esta Feria del Motor? A ver, destaca sobre todo por una promoción especial en el Stonic, que lo tenemos en 14.900, y tenemos una oferta también especial en el Sportage, en 23.390. Luego, por supuesto, venimos con nuestros tres coches eléctricos, con el Eniro y el V6, y este año como primicia con el V9, que son más de 5 metros de coche con 540 kilómetros de autonomía. Sí, lo tenemos justo ahora mismo detrás de nosotros, es un coche espectacular y es enorme. Sí, la verdad que un 7 plazas eléctrico con la autonomía que tiene, la verdad que el coche, yo lo he podido probar y la verdad que el coche va espectacular. Bueno, cuéntanos porque quedan 2 días por delante, ¿cuáles son las expectativas de esta Feria del Motor? A ver, venimos con buenas expectativas, la verdad que la marca sigue en crecimiento, la marca está funcionando muy bien y bueno, la marca se compromete como todos los años con la Feria de Gandía desde la primera edición y nos respetan unos descuentos especiales durante el viernes, sábado y domingo. Estáis, como siempre, en una zona privilegiada, también la tradicional para Kia. Entiendo que esperamos que el domingo todos estos estén fuera. Bueno, vamos a esperar que sí. Yo creo que sí, los dos últimos años así ha sido. Perfecto, pues muchas gracias. Gracias a ti. No podríem parlar de la Fira del Motor de Gandia i no vindre, evidentment, fins a Moi Motor per a conèixer la gran gama de vehicles que ens ofereix este concessionari. Estem, precisament, amb Javier Moi. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Marc. Bueno, Javier, una vegada més, 11 edicions i sempre Moi Motor present. La veritat que sí, teníem ja moltes ganes que arribar a la Fira del Motor perquè han preparat un sinfín de sorpreses, novetats, han portat també un vehicle per presentar-lo a nivell nacional així en la Fira del Motor de Gandia, el nou Jae Ecoset, i han vingut en totes les nostres marques, en Mazda, Omoda, Jae Eco, Suzuki, Fiat, Abarth, Jeep, Alfa Romeo i M2 Ocasión. Anava a preguntar, que és la tradicional pregunta, quin és el vehicle estrella de Moi Motor, però teniu tantes marques que tindreu molts vehicles estrella, evidentment. Sí, a veure, un dels vehicles que més atracció està portant durant el matí que portem és l'Omoda 5. A veure, que és el nou SUV que tenim, en 7 anys de garantia, un vehicle automàtic, cuero, intel·ligència artificial, per tan sols 22.990 euros, imagina't. I damunt, ara acaba de proclamar-se Omoda, que s'ha quedat una fàbrica, la de Barcelona, i va començar a fabricar cotxes donant llocs de treball a 1.250 persones. És l'última marca que s'ha incorporat a Moi Motor. Tenim darrere nosaltres precisament este Omoda. És, diguem, com sol dir-se, la xiqueta bonica ara mateixa de Moi Motor. Sí, és el nou caramelo que tenim i volem potenciar-ho. La veritat que està tenint un èxit rotundo i justament fa no res, fa escasses 2 o 3 setmanetes, ens van donar un premi a nivell europeu al millor llançament de tota Europa. Quines expectatives? Queden 2 dies per davant complets, més esta vesprada. Què expectatives tenim de la Fira del Motor? A veure, tenim les expectatives que sigui un èxit rotundo. Justament el bon temps que tenim que ens acompanya, el pont que tenim molta gent de Madrid i d'altres parts d'Espanya, i ja en el que portem de matí ja portem diverses ventes, o sigui que estem supersatisfets. Justament també han aconseguit, per part de tots els fabricants, un munt d'ofertes, tant en Mazda, Suzuki, Fiat, en totes les marques, en vehicles comercials, i en la part de vehicles de gerència, quilòmetre 0 i seminous, i portem unes ofertes increïbles de tota la gamma de vehicles, i no només en el preu dels cotxes, sinó també la finançació, segurs, paquets de servici. Tenim tot preparat perquè sigui un èxit rotundo. Buidarem la plaça de Prado, no? Anem a intentar-ho. Perfecte. Doncs Javier Moi, de Moi Motor, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I
com no, si parlem de cotxes i de qualitat, hem de parlar, evidentment, de motor pacífico. I per això estem amb Alberto Pascual. Alberto, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Encantado bueno, de estar aquí con vosotros. Como vemos, ¿no? Una grandísima gama de coches que traéis en Motor Pacífico para ofrecer en esta Feria del Motor. Sí, efectivamente, 11 ediciones ya de esta feria. Pues bueno, qué mejor que traer toda nuestra gama, la más, gama más completa y más con mucha variedad. Sobre todo variedad, vehículos de combustión, vehículos eléctricos, vehículos híbridos enchufables, para no defraudar tanto en condiciones como en stock de entrega inmediata. En Motor Pacífico tenéis dos marcas muy reconocidas, tenéis Volkswagen y Audi. ¿Cuáles son las joyitas de la corona de Motor Pacífico? Sí, efectivamente, un grupo como el grupo Volkswagen, tener Audi y Volkswagen pues es todo un lujo y tenemos de todo, desde los nuevos modelos Taigo, T-Cross, T-Roc en el tema de Volkswagen, y en Audi tenemos también ediciones especiales como el Q8 Tron, una edición también especial con la tecnología del Rally Dakar, que fuimos vencedores hace poquito con Carlos Sainz. Tenemos vehículos eléctricos, tenemos vehículos híbridos enchufables y tenemos toda la gama prácticamente para que la gente de Gandía y alrededores pues acerque y compruebe de primera mano toda nuestra gama. Este año la Feria del Motor ha caído en unas fechas inmejorables con el puente de por medio. Entiendo que las expectativas son muy altas. Sí, efectivamente, cada feria que se monta, pues bueno, las expectativas son altas y también las empresas estamos también por eso, es decir, con ofertas especiales, ofertas de liquidación de stock, etcétera, etcétera, para hacer todavía más, más divertida esta feria, si cabe. Perfecto, pues Alberto Pascual, muchísimas gracias. Gracias a vosotros. Seguim coneixent més zones d'esta 11a edició de la Fira del Motor i ens hem parat en una de les marques, jo crec que més característiques de l'automobilisme que coneguem en el dia a dia, com és Peumòbil i és Peugeot. I per a parlar precisament d'esta marca estem amb la seva gerent, amb Maria Fernández. Maria, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, nosotros la verdad que encantados de poder estar aquí en Peumòbil y entiendo que vosotros también de poder estar en esta Fira del Motor, ¿no? Pues sí, la verdad es que para nosotros es una ilusión porque además llevamos en Gandía simplemente 2 años y la verdad es que hemos venido aquí desde la primera edición y muy contentos, la acogida estupenda, o sea que no podemos pedir más. ¿Cómo están siendo estas primeras horas en cuanto a tráfico de gente, a personas que preguntan? Pues la verdad es que muy bien, no nos podemos quejar, ya empieza a haber marcha por la mañana, que en otras ediciones la verdad es que empezaba más por la tarde, y además en el VO que también está todavía más animado, o sea que hemos cerrado ventas, o sea que no podemos pedirle nada más, y aquí presentando nuestro producto estrella, o sea que ideal. Bueno, pues ya que lo mencionas, que se vea un poquito, ¿no? Este 3008 es el producto estrella de Peumóvil este año. Sí, acabamos de lanzar, acaba de lanzar la marca, el nuevo 3008, y la verdad es que lo tenemos aquí en primicia para la feria, que hemos conseguido que la marca nos lo deje para exponerlo aquí, que es un cambio radical respecto al anterior, y no podemos pedir más, la pantalla y todo es espectacular, o sea que a venir todos a verlo. Todo el mundo se tiene que pasar por esta Fira del Motor para ver este y para ver la gama que tenéis, porque si miramos al infinito, prácticamente todos son coches vuestros, diferentes modelos. La verdad que la variedad, nadie se va a poder ir de aquí sin decir que a alguno le gusta. Pues sí, la verdad es que hemos traído nuevo, kilómetro cero de cortesía, hemos traído también térmicos, híbridos no enchufables, que pues yo también acabo de lanzar 208 y 2008 y 3008 híbrido no enchufable, o sea que tenemos de todo, térmicos, eléctricos, lo que queráis, y financiaciones estupendas. ¿Qué ¿Qué expectativas tenemos para estos días? Pues tenemos, la verdad es que como este año hemos traído también el VN y VO, tenemos buenas expectativas entre los dos de sacar unas cuantas ventas. Hay que superar el año anterior. Pues con ese objetivo nos despedimos viendo un ratito todo lo que ofrecéis en Peumóvil. Muchas gracias. Gracias a vosotros. I ens venim fins a Seat, marca conegudíssima també per tots i totes, per a parlar amb Javi Ferreiro. Molt bona vesprada. Què tal? Com estem, Marc? Jo molt bé, m'imagino que vosaltres, amb esta fira, esta 11a fira, esteu encantats.
Bueno, la verdad es que son de los que van a inaugurar, ¿no?, la fira. Seat té que estar, per tot, perquè és una marca que ha estat sempre, portem 50 i pico d'anys ja en Gandia, en les mateixes persones, en el mateix sistema, i per tant, pues, bueno, no deguem de fallar. Així és, la veritat és que no hi hauria fira pràcticament sense Seat ni Fer Auto. Bueno, veiem que tenim una gamma molt gran de Seat, però ens hem posat al costat del Seat Ibiza perquè tenim un any especial, no?, per a vosaltres. Sí, la veritat, bueno, dir algo del Seat Ibiza o nomenar-lo i que ningú i que algú no el conega, pues és realment impossible. Bé, ara tenim una campanya, tenim una promoció durant tot lo que és el 2024, pues Seat celebra el 40 aniversari del icònic Seat Ibiza i per tant, pues bueno, hem vingut a presentar-lo. Ja no el model, sinó diguem l'acabat, un acabat especial, 40 aniversari en una sèrie de millores, una sèrie de cosetes que a la gent jove li agrada molt i, bueno, esperem obrir-lo moltes voltes i que la gent el vega. Sí. Segur que sí. La veritat és que Seat és una d'aixes marques, com bé dius, icòniques, de tota la vida. Jo crec que en l'imaginari de qualsevol espanyol està la marca Seat sempre que pensa en un cotxe. Vosaltres ho noteu quan van els clients, no? Sí, bé, a veure, Seat, això és l'avantatge. El estar en Seat, pues, provoca, parla en Espanya, no?, provoca algo és una manera de viure, no? El tindre la marca, sí, no sé, jo puc parlar per mi. Des de ben xicotet, bueno, la meva família ha treballat en Seat, jo vaig entrar molt pronte i, bueno, és algo que es porta en la sang. I ja no sols per mi, sinó a nivell de no, com diria, a nivell de país, no? És a dir, Seat i el país, i en Gandia, pues igual, és a dir, està molt arraigat i relacionat, crec jo que sí. Ja per acabar, en dos dies que tenim per davant de fira, més el que queda d'avui, esperem que no quede ningú. Això és la idea, és a dir, han portat una representació ampla de tota la versió, de tota la gamma Seat i també de la marca Cupra, que també la representem nosaltres. I bé, la idea és la que tu dius, eh? Obrir-los bona cosa i que se'n tornen per a casa els menys possibles. Exacte. Moltíssimes gràcies. Nada, vosaltres. Continuem en esta 11a edició de la Fira del Motor i ens hem vingut fins a la zona de Skoda per a veure també esta coneguda marca i estem amb el seu director comercial, amb Rafael Sendra. Molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Com estem? Bueno, jo la veritat que molt bé de veure la barbaritat de cotxes que teniu en Skoda per a que tot el món es beneficie, no? Molta gamma. Sí, la veritat és que hem volgut portar moltes unitats perquè la gamma ha canviat moltíssim, el disseny dels cotxes que tenim ha canviat molt, a més de que tenim nous models i per a presentar, entonces hem aprofitat i hem portat dos unitats de cada model perquè la gent pugui veure les diferències de cada un dels equipaments. I, bueno, la veritat és que està tenint molt de moviment i molta acceptació. Exacte, jo volia preguntar-li, en esta 11a edició, encara és un poquet pronte, però sembla que n'hi haurà moviment, no?, que n'hi haurà prou gent i que veureu públic arribant-se a les marques. Home, trobo que n'hi ha moltíssima expectativa perquè un any trobo que és un any que s'han presentat moltes marques, han presentat molts modelos i n'hi ha moltíssima gent. També és un any que ja n'hi ha gamma, n'hi ha cotxes, n'hi ha stock, perquè l'any passat, per exemple, l'anterior no teníem cotxes i al moment tenim unitats, entonces n'hi haurà unitats, n'hi ha preus. I nosaltres portem unes ofertes espectaculars per a aquesta fira, que aprofite perquè tota la gent que estiga en gana de vindre i de veure bones ofertes, que vinga a l'estand de Skoda, que podeu disfrutar de molts preus i de molts models. Quin és el cotxe? Evidentment n'hi ha molts, estem parlant d'eixa varietat, però quin és el que diries, esta és la joyita de la corona? Oh, el caramelo, no? El caramelo. Quin és el caramelo de tots? Bueno, però jo crec que tenim diversos, no? Perquè en cada unitat o en cada model han procurat que n'hi haguera un model que tinguera un preu especial
perquè la gent que igual que vulgui un SUV o que vulgui un cotxe elèctric o que vulgui un cotxe més berlina, pues que tinga el seu caramelo. I otra vegada que com a caramelo, pues així tenim un Enya que és un elèctric que val un dineral i el tenim a un preu de per robar-lo, i també tenim un Kodia que és un cotxasso impressionant que també el tenim allà al fons en un preu espectacular. Però ja també partim de que ja tenim models des de 15.000 euros. Entonces, des de 15.000 euros fins a 45.000, el que vulgueu. Això sí, lo important és intentar que el diumenge no en quedi ni un. Sí, no vull que en dormi cap, no vull que en dormi cap. Si pot ser que es queden tots així, jo per mi, encantat de la vida, ojalà, ojalà. Rafael Sendra d'Escola Jorge Rubín, pues, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé este cap de setmana. Per l'entrevista, i la veritat és que ha sigut un plaer atendre-vos. El motor no sols serveix per a vendre vehicles, tant cotxes com motocicletes, sinó també per a revitalitzar el comerç del centre històric del centre de la nostra ciutat, com és el cas de Coto Vintage i també de Sanis Mateu. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, cuéntanos, por un lado, estás notando, ¿no?, que hay más gente, ¿no?, por la Feria del Motor, y que te está ayudando a que venga gente, ¿o no? Sí, viene más gente, claro. Al final todo ayuda. Cuéntanos un poquito, ¿en qué consiste Coto Vintage? Bueno, es una tienda de ropa vintage, es la primera en Gandía. Vendemos un poquito de todo, pero el producto estrella son los Levi's. Están en 39,99 y es, bueno, pues lo que más se vende. Tenéis Levi's, pero bueno, por aquí vemos que en el escaparate tienes libros, tienes camisas, tienes... Sí. Bueno, es un poquito de todo lo vintage, ¿no? Exactamente, vintage, también hay algunas cositas de segunda mano y algunos productos de liquidación. Y es eso, hay libros también de segunda mano, prendas de marca, hay un poco de todo, sí. ¿Cómo nace la idea de Coto Vintage? Bueno, siempre me gustó todo el tema vintage, también me gusta mucho todo el tema de los 80, los 90, y decidí abrir una tienda, y en este caso, pues, de ropa vintage. Bueno, pues muchísimas gracias y no te molestamos más, a trabajar un poquito. Gracias a vosotras. Hem vist infinitat de marques, infinitat de models de cotxe, més de 700 hem vist per tota la ciutat, però jo he de dir que a mi el que m'agraden són les motos, així que jo me'n vaig amb esta Honda. Disfruten moltíssim i fins a la pròxima. Adeu.